Una comunitat d'aprenentatge consisteix en posar-se d'acord totes les persones d'un barri o un poble, de les diferents entitats, de qualsevol edat, per portar el millor que existeix al món als nens i les nenes i fer-ho conjuntament. Que Vic és una ciutat educadora vol dir que Vic va fer l'aposta ja fa uns quants anys per l'educació d'una manera compromesa i responsable i tenint en compte tots els agents de la ciutat, en aquest cas doncs, els agrupaments escoltes també hi tenen un paper, i tenint en compte també que l'educació és permanent i permeable a tot el que són tots els àmbits de la vida de les persones i tots els entorns, i partint d'aquesta idea es concep això, l'educació com una formació o com una cosa que t'acompanya tota la vida. Vèiem la possibilitat de que creant un agrupament i poder-los oferir aquest espai de lleure, a part que ajudava a fer-los créixer com a persones, a compartir tot el que implica a nivell de valors, d'alguna forma ens podia donar resposta o complementar la part d'educació formal que des de l'escola podem oferir. La nostra realitat és una mica complexa perquè tenim una gran diversitat cultural i estem ubicats en un barri on també hi ha aquesta diversitat cultural. I una de les particularitats més grans que té el nostre agrupament és el fet que es treballa en xarxa a nivell de barri, amb totes les entitats a través del Pla de Desenvolupament Comunitari i també a nivell de ciutat, amb altres entitats. I aquesta és una de les coses que valorem més i que creiem que tenim com més qualitat.